Servei Català de Trànsit ha posat en marxa un nou cinemòmetre aerotransportat, es diu Sistema Falcó, és el que fem servir per detectar excessos de velocitat a tota la xarxa viària catalana, permet mesurar amb una precisió absoluta, certificada i homologada, aquests excessos per tal de que la seguretat viària en aquest sentit es respecti i s'augmenti per tal d'evitar que la gent vagi a més velocitat de la que toca. Aquest radar, o cinemòmetre aerotransportat, proporciona una sèrie d'avantatges sobre la resta de radars que existeixen al mercat i un d'ells és que és l'únic que és absolutament indetectable i és l'únic que hi ha a nivell d'Europa i a nivell de l'estat espanyol.